Gracias al Ayuntamiento, gracias al Tratado de Maripaz, la agencia que me ha encargado de hacer esta ilustración y que me ha hecho sufrir tanto. La verdad es que cuando me llamaron me hizo mucha ilusión, porque a mí cualquier trabajo que sea para un teniente, digo que sí, y cualquiera que me encargue, y bueno, cualquiera, dentro de un orden. Entonces dije casi enseguida, lo primero que pensé es que yo había vivido toda mi infancia en la calle Gomis, hasta los 14 años, y es mi calle. Después cambié de sitio, pero sigue siendo la calle por la que me gusta pasear todas las noches, cuando vengo a un teniente, todas las noches, me encanta, porque es la calle de mi infancia. Pero cuando me lo encargaron me di cuenta que yo no sabía nada de Gomis, como la mayoría de la gente de un teniente, creo. Así es que, sencillo como parezca, simplemente dibujar a un hombre fue horrible. Primero por la presión de que era para un teniente y que yo para un teniente quiero dar lo mejor de mí. Y segundo porque no tenía referencias. Empecé a buscar por internet y solo encontré un retrato que ha salido en el vídeo que han visto antes y un grabado que yo deduzco que se hizo observando ese retrato anterior, porque parece una copia un poco más fea. Y no tenía más. Y cómo se hace una ilustración de alguien a quien no se conoce, de quien no puedes ver cómo es el perfil, cómo es la cara con un 3/4, no sabes nada, solo un retrato. Y yo veía pues unos ojos muy melancólicos, una mirada muy melancólica. Entonces empecé a leer lo que encontré de él y me pareció un personaje que podía ser perfectamente de una novela de Víctor Hugo. El exilio, una vida en condiciones difíciles en París. Hay mucha leyenda, no puedo decirles, pero por lo que yo he leído, tuvo que tener ayuda de gente para sobrevivir muchas veces. Murió, bueno, no se sabe si murió de tisis o al final quizás fue un cáncer, pero que lo pasó mal. De hecho, creo que cuando murió era una persona no tan guapa, una persona delgada y que había perdido su belleza. ¿Y cómo dibujaba yo a Gomis? Pues a partir de ese retrato y de esa leyenda de un hombre romántico en el París de los grandes escritores y los grandes músicos de la ópera. La verdad es que lo poco que se sabe de él es una novela. Y cómo vestirlo, si el retrato es hasta aquí. ¿Cómo vestirlo? Cuando ya estaba más enfermo, más delgado, cuando estaba en plena juventud, robusto, vestirlo con ropa de ir por calle cuando él estaba sin dinero, vestirlo con ropa de ir a la ópera, probablemente prestada. Y yo lo que decidí es que ese hombre necesitaba no necesitaba, la tiene, pero que no podía yo quitarle en el retrato esa dignidad de persona que luchó por sus ideales, que vivió para la música, que sufrió penalidades y que ese fue todo su interés. Seguramente no fue la corte, no fue las riquezas, fue el hacer la mejor música que él podía. Y ese ha sido todo mi interés. Yo les decía antes que he sufrido mucho este retrato. Verán, yo trabajo de ilustradora hace ya casi 20 años. En España poco, pero trabajo mucho en Estados Unidos, en Australia, en todos los países europeos. Y todos los trabajos son un pequeño parto. Empiezas de cero, son los mismos nervios. Pero caramba, cuando es para un teniente es que me siento... yo misma me pongo una presión que a veces no es buena, porque a veces trabajos a los que no se les da mucha importancia, ¡pam!, en un trazo salen. Este no, este ha sido dibujo tras dibujo tras dibujo, simplificando. Cuando parecía que lograba la nariz de Gomis, no salía el párpado de Gomis, hasta que por fin pude firmarlo y dije, este es. Yo espero que mi trabajo, junto con el logotipo que ha diseñado Montse del Tratado de Maripaz, junto con toda la ilusión de la agencia, de Santi, del ayuntamiento, de tantísima gente que está trabajando para que este año de Gomis sea un éxito. Repito, espero que mi aportación ayude y deseo todo lo mejor para este año y que sea un éxito. Y les agradezco haber venido muchísimo.
Com bé, com sabeu, el proper any 2016 s'acompleixen els 225 anys del naixement del nostre músic més internacional i els 180 anys també de la mort del compositor valencià Josep Melchor Gomis. Un músic que és exponent del primer romanticisme espanyol, hispànic, un músic transterrat a l'exili per qüestions polítiques i fortament interessant en el món de transferències culturals que es viuen a Europa. Primerament, m'agradaria fer una reivindicació de la figura de Gomis, dir que la figura de Gomis és un personatge fortament interessant per a l'estudi històric i biogràfic, com també per a la part musicològica o compositiva. Gomis fou un compositor plural que conformava la seva identitat, la seva vida, a través de la transgressió, de la ruptura de les estructures socials i polítiques de l'època, que va tenir un comportament poc previsible, un comportament sociocultural poc previsible, amb una presència destacable en el món de la composició musical del primer terç del segle XIX. Gomis va aprendre les primeres nocions de música amb Antoni Soriano a la capella de Santa Maria d'Ontinyent, però també fou infantet, cantor a la Catedral de València, baix les ordres de Josep Pons. Va viure la Guerra del Francès i va viure l'ascens del liberalisme a València. El liberalisme fou qui el portà a Madrid, com bé sabeu, i fou un músic de la milícia nacional de l'estat liberal que es formà entre 1821 i 1823, essent el compositor d'himnes tan coneguts com l'himne de Rio o altres himnes, com l'himne a la Constitució o als diputats. Eixe estat liberal, que cau en 1823, comporta la retornada de l'antic règim i la retornada també de Ferran VII i la repressió, que el fan fugir a París i Londres, on no sols va entrar en contacte amb els principals corrents de pensament polítics i creatius de l'època, sinó també va formar part d'ells. Crec que la importància d'aquest event, que ara encetem, radica en la novetat de convertir-se en el primer homenatge oficial, que no oficiós, contemporani del músic, però que a més ha de ser la frontissa, en la meva humil opinió, per obrir a partir d'ara un panorama més propici a la recuperació gomisiana, a l'àmbit local, però també a l'àmbit estatal i valencià. L'acte d'avui és una commemoració que no arribava i hauria d'estar a l'avantguarda, crec jo, de la reactivació oficial de Gomis, que és una espurna de modernitat cultural i un il·lustre valencià que segueix orfe. No estaria de més, per tant, que avui que encetem un camí sense data final, practiquem la reactivació de la creació musical de Gomis des d'una perspectiva de recuperació, no sols selectiva, no sols folclòrica, no sols xovinista, sinó també com una aposta de veritat, una aposta cultural per als nostres fills, per als nostres joves, per al nostre poble, per a reactivar la cultura valenciana. Bé, parlaré de la producció musical de Gomis. La producció musical de Gomis no és molt abundant, però sí és molt rica i molt diversa. Al catàleg de l'Ontinyentí trobem des de música religiosa, que va composar a València, mentre ell descobria el gust per a composar música profana. També trobem música de cançó lírica per a la guitarra, com acabem d'escoltar El aire dañino o El corazón en venta. També inclou la música o el catàleg de Gomis música liberal, música militar, amb himnes com l'himne de Rio o altres himnes, el general Foix, o altres himnes liberals, però també una abundant producció de cançó lírica, de factura de saló al gust europeu, quartets vocals preciosistes, d'una factura vocal impecable, i òperes còmiques a París i a Londres en el primer terç del segle XIX. No sols això és la seva part compositiva, sinó també Gomis, vull recordar així, és un investigador vocal, un investigador de la pedagogia del cant, i va publicar un mètode de cant que va ser vigent o que va estar vigent des de principis del XIX fins a principis del segle XX en el continent nord-americà. Tot allò ens comporta un personatge amb un llenguatge personal de sincretisme entre la tradició hispànica i el component europeu. Jo crec que la tradició i l'aport de Gomis és bastant important i els ontinyentins i els valencians hauríem d'estar ben orgullosos de la seva factura musical. Jo crec que no hi hauria un any Gomis si no hi ha música de Gomis. Així ho hem vist. Per tant, és per això que la música i el discurs sonor ha de tindre el seu lloc en aquesta commemoració, en aquest homenatge de l'any Gomis. La música que escoltarem de l'any Gomis vull dir-vos que serà plural, que intentarà ser diversa, que pretendrà ser un reflex de la varietat creativa del compositor, amb la selecció d'un repertori que representa la seva història creativa, el seu catàleg, des de la música sacra a la música liberal, passant per la música vocal, com la música d'òpera còmica. De vegades ho farem amb partitures originals i d'altres ho farem amb arranjaments que estem treballant amb molt de respecte. Però en definitiva vull dir-vos que la intenció d'aquest any és donar a conèixer el discurs sonor del compositor i desempolsar el seu potencial creatiu que encara està ignoto. Els que s'apropen a Gomis, per acabar, descobriran que l'Ontinyentí és un compositor
i és al mateix temps un interessant patrimoni musical europeu que els valencians disposem de manera encara inèdita. Pense que aquesta activitat és una responsabilitat de tots, una tasca que hem de fer entre tots els agents implicats dins de la societat i de la cultura d'Ontinyent. Associacions com Lieva o en particular la Nostra Terra i tots aquells col·lectius involucrats en donar valor al nostre patrimoni i en definitiva una identitat, no hem de deixar passar una iniciativa com aquesta per a demostrar la capacitat que tenim de treball i d'implicació per a un fi comú. L'exposició és un mitjà per a la transmissió d'una idea i d'uns coneixements que en aquest cas giraran al voltant del personatge més internacional nascut a la nostra ciutat. L'exposició està basada en proporcionar els coneixements fonamentals sobre la figura de Melchor Gomis i la seva obra més rellevant. L'estructura expositiva, com bé s'ha dit al vídeo, s'articularà a través de les localitzacions geogràfiques on el músic va desenvolupar la seva carrera professional, començant per Ontinyent, passant per València, Madrid i acabant en Londres i en París. Per tant, l'exposició planteja la generació de 5 ambients diferents. En ells existirà un discurs narratiu que mostrarà al visitant les dades més significatives entre el músic i aquest entorn, tot això recolzat per una sèrie de peces originals relacionades amb el personatge, com per exemple manuscrits, cartes, retrats o gravats que per primera vegada s'exposaran a la nostra ciutat, així com elements al·lusius d'aquests ambients com instruments, indumentària, obres d'art o obres al·lusives de l'època que evoquen aquestes localitzacions. Finalment, l'exposició també vol comptar amb recursos musicals relacionats amb Melchor Gomis, a fi que l'espectador tinga la possibilitat de poder recrear-se en un àmbit musical referenciat amb el personatge que exposem. Està prevista la inauguració de l'exposició al mes d'abril en la Casa de la Cultura del Palau de Santa Bàrbara. Però més enllà de l'organització i el muntatge de l'exposició en Ontinyent, es buscarà també la possibilitat de dur-la a altres ciutats, almenys espanyoles, relacionades amb el músic. Poder traslladar l'exposició més enllà d'Ontinyent va lligat amb l'objectiu principal de l'acte que avui s'enceta. No sols hem de fer valer la figura de Gomis com una marca d'identitat ontinyent, sinó hem d'enfortir la figura d'aquest músic per a reforçar el seu merescut prestigi professional a nivell internacional. Fins i tot, si em permeten ser una mica pretensiós, l'exposició ha de servir al mateix temps d'assaig o com a embrió d'un futur centre d'interpretació o museu Gomis, per què no? Totes les ciutats busquen tindre un referent que els doni a conèixer i en aquest cas, Ontinyent pot trobar a través de la figura de Gomis l'atracció que aporta el reconeixement que una ciutat com la nostra es mereix. Moltes gràcies. El dia 4 de desembre, la Corporació Municipal, per unanimitat, va decidir que el proper any fora un any dedicat a la memòria de Gomis, que fora un any dedicat a honorar el nostre músic més internacional, probablement un dels nostres ontinyentins més il·lustres, però també més desconeguts. Jo sempre dic que és impossible estimar allò que no es coneix. I per això crec que el primer objectiu amb el que naix este any és precisament el de donar a conèixer la figura de Gomis. Abans ho ha dit Miquel Àngel Múrcia, ho ha anunciat també Ignasi Gironès, i aquesta feina jo crec que té que tindre en primer lloc un caràcter local. Nosaltres volem que l'any Gomis siga un projecte de ciutat. Volem que siga un projecte al voltant del qual unir diferents sensibilitats, unir a totes les associacions, i per això també hem volgut que estiguéreu avui ací al nostre costat. I sobretot el que volem és que siga fruit de la suma de molts esforços, fruit de la suma de moltes idees. Però també volem que la figura de Gomis isca del nostre poble. I per això des del primer moment jo també em vaig comprometre des de la Diputació a
que este homenatge, que este any tinguera també un àmbit provincial i per això també la pròpia Diputació de València va implicar-se en el finançament d'este any Gomis. Jo l'únic que vull que és agrair a Paula Sanz Caballero la feina feta, a Ignasi, a Miquel Àngel Murcia la feina que van a fer, a tota la comissió organitzadora, però sobretot a tots vostès. Sobretot demanar-los que sumen a aquest esforç. Jo crec que va ser un esforç que va valdre molt la pena i sobretot jo crec que quan més coneguem a Gomis segur que més anem a estimar-lo i també més anem a fer que estimem a Gomis i, com diu el logo, que estimen també a la nostra ciutat. Moltes gràcies i molt bona nit.